m'agrada jugar a futbol és el fet de jugar en equip, de compartir vestuari amb els meus companys i de disfrutar del que més m'agrada, que és el futbol. Vaig triar jugar a futbol perquè era un esport molt entretenit, molt entretingut, i perquè perquè des de petit havia volgut jugar. Veient el futbol cada nit i m'agradava molt. El que més me gusta jugar a futbol és que és divertido i és una afició que tienes, que mira, és un hobby, que és divertido i a mi me gusta mucho. Lo que más me gusta es jugar con los compañeros y si no, no es un juego individual, es colectivo y luego si marcamos o hacemos algo bueno, pues nos animamos. Ahora, sí, pido ahora dos defensas, tres atacarán, será un 3-2, sí. En el momento en que la jugada se alargue más de 10, 15, 20 segundos, entrará un defensor más y será un 3-3. ¿Qué buscamos? Finalizar rápido, sí. En cuanto haya robo, en este caso en medio campo iniciamos jugada, sí. Circulación rápida de los tres, encarar a los dos y finalizar rápido, sí. Sí, se cuenta. ¿Vale? ¿Será estático o rotaré? No, ya, iréis rotando, ¿vale? Empezaremos. ¿Dime? ¿Se cuenta? Se cuenta, gol. No importa. ¿Vale? Empezaremos. Los que normalmente actúan de defensas, ya sea central, lateral, iremos completo para allá. El resto nos quedaremos por aquí. Después rotaremos. Defensa atacará. Y medio campo y puntas. Atacaremos. Si somos atacantes, rotaremos, ¿no? Sí, sí. Vais rotando. Defensas. Saldremos dos, vais rotando. Y atacantes lo mismo. Saldremos tres, vais rotando posiciones. ¿Sí? Infantil B de Caldes és bàsicament una plantilla composta per 18 jugadors, són 14 jugadors de primer any i 5 jugadors, o sigui, 4 jugadors més que pugen del que hi havia de l'infantil B. I bueno, bàsicament és un equip que està format per l'antic Alaví C i Alaví A del Caldes, que havien estat competint a segona, i bueno, és un equip bastant equilibrat. És un equip molt humà, a part de jugadors són companys, són amics, i això es nota als entrenos, es nota a l'hora d'ensenyar, a l'hora d'explicar les coses, estan superatents, es porten superbé i sobretot aquest bon humor, aquesta bona amistat és el que porta que després els resultats pues, acompanyi. Y pensar, sobre todo, ¿vale? No es solo golpear por golpear. ¿Vale? Colocamos distancia pequeña y sobre todo goles. ¿Sí? ¿Alguna duda? No, pero aquí no hay tiempo a levantarlo. És un equip amb potencial a tots els jugadors i crec que entre uns i altres podem fer que l'equip faci resultats i que el més important que disfrutem tots. Els valors que ens ensenyen aquí al Futbol Caldes és el treball en equip, a passar la pilota i a disfrutar de cadascú el que més li agrada, la seva posició i treballar en equip sobretot. Passar i disfrutar jugant en equip. El meu equip és un equip molt lluitador. Al principi no ens coneixíem gaire, però quan ha anat passant el temps, doncs ens hem anat coneixent i ens hem anat fent millors tots, plegats. Mi equipo, bueno, hay diferentes, unos que corren más, otros que corren menos, unos que saben jugar de diferentes posiciones y vamos mirando, el entrenador mira a ver qué posiciones son mejores para cada uno. De mi equipo destacaría que todos nos llevamos muy bien y nos conocemos bastante porque vamos al cole juntos y nos conocemos bastante y es divertido pasar el rato aquí jugando a fútbol juntos y nos gusta mucho.
Bueno, l'objectiu d'aquest any és bàsicament formar els jugadors perquè l'any que ve competeixin a una categoria superior, que és el nostre infantil, que està a primera, i sobretot que sàpiguen que l'any que ve hauran de competir, hauran de treure el màxim profit de tot el que han après aquest any i intentar treure els millors resultats possibles. Que som a